l'anterior legislatura va haver una negociació de la PAC per 2014-2020 que va ser molt ben feta aquesta negociació perquè va suposar un increment notable de dobbers de subvencions per al sector agrícola i ramader d'Espanya en conjunt, i els Balears, gràcies a la feina del nostre conseller anterior, en Biel Company, també va rebre una bona part d'aquesta, i a més se va introduir per primera vegada el tema de la insularitat per compensar els costos d'insularitat per al sector agrícola i ramader, i amb això seguirem avançant en aquesta legislatura.